És bona, econòmica, fàcil i relativament ràpida d'elaborar. Avui, nou episodi de la sèrie Làctics on viatjarem a Itàlia per fer una panna cotta. La tècnica per fer-la inclinada l'he tret del canal de YouTube Fatto in Casa de Benedetta, que us recomano. Com a fruita utilitzaré maduixots i kiwis. Farem el tall una mica com de Macedònia. Ni molt gran ni molt petit. Reservem amb un got. I amb el kiwi fem el mateix. Ara ens cal mitja llimona. Afegim una cullerada de sucre per got. Una mica de suc de llimona. I com aquesta és una versió infantil, hi afegirem una mica d'aigua, però hi podeu posar un licor d'ús agradi. Ho reservem a la nevera. Ara un bol d'aigua freda o amb glaçons, hidratem 6 grams de gelatina. Agafem una cassola, mig litre de nata amb un 35% de greix, 100 grams de sucre. Podeu optar per vainilla natural o per un concentrat. Si opteu per la vainilla natural, el millor és obrir-la transversalment i extreure les llavors. Tot va cap a dins. Les llavors arribaran al postre final, al plat final, però a mi m'agrada trobar-me-les. Dóna la sensació de que ho has fet amb un producte natural. Per tant, per mi no és un problema. Posem a un foc controlat i en quan comenci a arrencar el bull, parem el foc. I deixarem que s'infusioni entre 5 o 10 minuts, perquè la vainilla deixi tot el gust a la nata. Ara ho colem. I un altre cop al foc. Veieu les llavors de la vainilla? Volem que torni a arrencar el bull. En quan torna a arrencar el bull, retirem definitivament del foc. Traiem l'excés d'aigua de les gelatines i les incorporem. Ara anem a buscar una safata o un tàper i posem una mica de paper a la base perquè no rellisqui. Això és una vuitena part d'una poma, que em donarà l'angle que busco. I posem els gots i aboquem la nata, encara calenta.
i ara cap a la nevera fins que solidifiqui. Aquestes han estat un parell d'hores. Ja estan fora, tenen la inclinació que volíem. I afegim la fruita. Aquesta és la versió moderna de fer panna cotta. El 99,9% de la gent la fa així. Restaurants, escoles de cuina, aficionats, etc. Però l'elaboració de la panna cotta té més de 1000 anys. Antigament no hi havia gelatina. Voleu saber com es feia antigament? Tractaré de fer-ho al proper vídeo. Cuideu-vos.